Girona Club de Futbol, un equip que naix en la iniciativa d'amics i companys amb una única finalitat, gaudir i formar un equip. Un camp de futbol que cada vegada reunia més veïns al seu voltant, animant els jugadors, jornada rere jornada. Any rere any anant millorant Juan Antonio, Evaristo, Sibera, Pascual i Pablo, entre altres, anaven fent les delícies d'una afició que passava els diumenges animant el seu equip. No hi havia res més. Futbol, que vaig al futbol al cinema en Silla. No hi havia res més. No se n'anaven així, ni se n'anaven allà, ni se n'anaven... Futbol i cine. O a pegar la volta quan... Pegar la volta per la Plaça Antònia passejant, amb les nòvies, o els amics, o les amiguetes, i és que festejàvem més grans com nosaltres també. La volta de la Plaça Antònia per la casa Bors, a casa. I després al cinema en Silla. I allà al cinema en Silla, dient els resultats, com havien quedat, que havia marcat, el dia en el cine. De més no hi havia altra cosa, no hi havia tele. I passàvem el rato al campet de futbol, que tot era xicotet i ple de graveta, i mos trobàvem allí. Tres minutets no hi havia altres coses en el poble i anaves al camp de futbol a jugar. I després pues, t'has fet fadrí, t'has fet gran i vas començar a jugar al futbol. Quan xutaven a gol, el baló anava fora i si és corregents a per ella, a per la pilota, per a tocar-la, i dir, pues estic jugant en un baló que estan jugant aquestes persones majors, els futbolistes, perquè jo a aquestes persones les trobava com sagrats, una cosa excepcional, uns ídolos. Jo veia aquelles persones uns ídolos. Jo dissabte i diumenge m'ho passava al camp de futbol. Le van de pedra, al camp de futbol vell i xicotet, le van de pedra, passaven a la biga i després de darrere passant al capacet, el llevant de pedra i tirant al riu. I així no jugaven. Ara els camps eren més menys també. Els camps no eren com els que són ara. El camp de mi ve, doncs, ahir, el Déu, era pues, la meitat que el d'on d'ara, una miqueta menys que el d'on d'ara. El de Vigera era més menut. D'on d'ara ja tenia un campet prou regular. Allí vaig la carretera anant a Dénia. De anys, pues, per divertir-te i passar el temps en pau. Era, tots els camps, tots eren de terra, i el nostre de pedra. El nostre de pedra. Pedra, però pedra. Ja veus, el carrofer rodant ahir, tot una gravar. I era un bancalet i vaig fer camp, el retorn de la xarra. Entre mig de la setmana, dient, té, estàs prà, han d'anar a netejar el camp. El que no pot, dient, tot el que vine tu. Jo no he pogut anar mai a netejar el camp, però perquè tenia feina, però sí que li pagava un altre que anara a netejar-ho. Pobret, jo després no jugava a futbol. Això és la feina que teníem nosaltres. Antes de començar la temporada havies d'arreglar el camp, però... Jo què sé, cabassalls de pedra fora.
I quan va jugar ell, doncs és el que s'ha dient, que quan va jugar ell allò era... El camp ja era més gran. Era molt més gran. Teníem vestuaris, cada volta, cada volta el camp anàvem fent-lo més gran. I el primer que mos manaven era agarrar tota la pedra del Montoneix que hi havia al camp per treure-la, si no, no jugaven. Jo sempre dia que preferia que em pegaren una patada a una espenta en el camp nostre, perquè sí. Pegaves un bac i a mi havia unes pedres que no jo, podies treure. A mi pega una pedres, patada. I només es deia que la part de dalt hi havia unes pedres així, no? Però, borde, eh? Això. Al final, en uns pics en un i en les xaies, arrencant les pedres. Granaven i tornava així pedra, i sempre pedra. Però no mos feien mal, quines coses, eh? Sempre fent terra no mos feien mai mal. Vos que sabien caure ja i tot, i no mos feien mai mal, mai. Jo rebotava, és que no tocava en terra. Jo quan anava en terra feia el bot i tornava a plantar-me. Si que avui era en terra estava perdut. Sí. El camp en un principi era molt allargat i estret. Perquè en una seca de falta podies passar a l'altra part de l'àrea si t'allargaves molt. Jo tenia, doncs, entonces tindria 8 o 10 anys, no es tindria, 8. A Biscert, un dels poblets que jugava defensa central. Me recordo com si fos ara un non xic espigat. Jugava defensa central i tenia tractors. I venia en els tractors d'ell, sí. I s'hi rugava en la pala, en la pala anava fent xirugant i darrere replegant pedra. I després en els tractors, en les maquinària que tenien, aplanava. I ho aplanava tot i trauien la pedra. I aquí el poble, quan jugaven, el camp no estava ni marcat sisquera. No, marcar res. I moltes voltes, dia que hi havia la porteria, jugaven una pedra que ha costat i el baló que passava pel mig. I el baló que passava pel mig, gol o no era gol, està les porteries havien caigut. Però ja era una cosa acceptable amb tot, perquè estava el camp, jo recordo que estava mesclat en terra i arena de la mar i allò... Vamos, jo recorde com algo gran. Mundo aficio. Així al camp de sí, estava el camp tot rodat, allà hi havia una canya, en una canya a la mà, cada un fet tot el que podia. Així a Banyarbeix hi havia mundo aficio. No hi havia ball, no hi havia res. Allí s'avantaven el munt de la ratlla i xillant i tot això. I arriba el més de son que tenia, assegut sempre el verger. Quan venia el verger, allò era mortal. Estaven en dos files, tot rodant del camp. Tot rodant del camp, ahí està, mira-lo. Ahí hi haurà, pues, i el verger, pues, venien del Molinell, el verger anaven igual, i en barra s'omplia el camp. Entonces s'omplien el camp, però de baix no pagaven. Pues l'afició, bueno, des de que hem començat això, vam posar les redes socials, tot això, vam començar a parlar de que tornàvem a agarrar el projecte de futbol, que anava a tornar a l'equip, i la gent estava... tenia il·lusió de dir, oh, treballa a futbol al poble, això, que gust. I en seguida, si feu soci, jo vull fer-me soci, molta gent fent-se soci. I omplíem un bar sencer de gent que venia a dinar, i el partit era per les frases, no és que anàvem després de dinar, anàvem pel matí, dinàvem en el bar tots, els aficionats, i érem una quadrilla, bueno, autobús. De Girona, pues, blanc, igual que era el del València, però portàvem, hi havia dos uniformes, saps? Però un munt de voltes van en el blanc igual que València, però el nascut de Benirbeig. No, el van bordar les dones. El van bordar ell. Eh? Bordat a mà, les dones. L'equipatge, quan acabàvem de jugar, ens l'emportàvem cada un a casa i ens el llevaven les mares. Les mares ens llevaven l'equipatge de cada un. El meu se l'emportaven entre tots. Jo no podia portar la roba de bar, conforme feien ells. Me l'emportaven ells, l'emportaven la meva. Perquè no em deixaven, a ma casa. Son pare no volia. Perquè es feia mal i perdia el jornal. Clar. Les botes no eren botes, l'únic que vaig tindre botes del primer vestilló, que ja ho he dit antes,
que i me les vaig comprar a plasos. Hombre, sí, pues veien com fora podien. Si pegaves, si li pegaves de punta, tenies el dit, el vigor. Tots els dilluns us anava el Timprimo del Verller, tots els dilluns. Sí, sí. El dit gor, l'altre dit allà, tots els dilluns. Havies d'anar a aquesta posada dins el puesto. Les perdenyes de catalanes, que eren aquelles de naveta que lligaves i pegaves a voltes, t'havies d'aixir a posar una veta, un cordell, perquè no caigués les perdenyes. Jugaven a de verd, van jugar una temporada de sota el verd, no sé qui m'ho va donar la de zona que era... que podien replegar. Una volta pagava un, una volta pagava l'altre, i així tenien estratge. Blanc i negre han jugat de verd, han jugat de roig, quan jugava el germà Vicente, jugaven de roig, tot el roig. El que m'ho regalaven. El que podien. El que m'ho regalaven. El que podien. Quan vam començar a blanc, després una temporada com altra vam anar allà a Sàpia, era la camisa roja. Sí. La camisa que va ser de la primera quan juvenils. I el que podien. Ara vaig jugar també amb el Teulí i amb Coratge, que era porter també, i Pepito de Paulina, el Carrillo, i tots estos que jugaven amb tots. Llorenç. Llorenç. Perquè n'hi ha un Pepico que viu a Pedreguer, que diuen Llorenç, però això també jugava. Pepico. I el Correu, el Mocositaneu. Sala. Ell també jugava. Jo vaig jugar ja, però jo jugava poc, un pell d'any o tres vaig jugar amb els majors. Ah, venien de Pego, venien de la Xara, anaven a la moto jo, Pepito al forn, jo anava a la vespa, portaven a Cibera, i Pepito un millor carregava dos, a Juanet i a Evaristo, i després anaven a Pego, de Pego em portaven quatre o cinc també, si no venien ells a la moto, però seguien d'estar Pepito Forrió dalt la moto després d'anar fins al partit. Quan jugaven ells, Canera i el Correu i tots ells, jo era el que portava les sabates al tio Picaina i se deuen arreglar. El sabater. Totes les botes que trencaven el diumenge, jo el dilluns a portar-les al tio Picaina i se deuen ara que les arreglara. Ell estava començant d'extrem esquerre. M'agradava perquè tenia un germà que jugava abans que jo, que jugava per l'esquerra. I jo li vaig prendre mania també a l'esquerra, jo de surdo ni papa. Però m'agradava jugar per allí. I en camp ja vaig anar canviant, i delantero, i de mig camp, tot el que fora. Quan ell jugava de porter, jo jugava el doble de central que jugava quan parava l'altre porter. Sí, però és més confiant. Perquè quan parava l'altre porter no estava mai segur, i no, com no estava mai segur, a vegades tocava pilotes que no tocava pilotes, tocava-les, i en ell no, en ell sabia que el tenia ell darrere i ell responia. Pego que ha vingut a jugar així, això, però... I de Dènia, estiguem... I de Dènia, també, els Canaris, els Canaris aquells, i tot això, que ha vingut a jugar així, venia a veure amb l'altre. I de la Sà també hi havia vingut a tres. El Pepet, aquell va jugar una temporada. Pepet, l'altre, el Pedro, ese... El Pedro també era una temporada dos, el Jaume, que era jugador de central, quan vam portar l'entrenador aquella, que hi fos. Diners? Diners no, però al contrari. Si m'agrada el que volíem era jugar. Al contrari. I si hi havia algun viatge... Tot el contrari del que vingut després, que per a qui jugaren tenies que anar darrere d'ells i que vingueren a jugar. Nosaltres al revés, nosaltres no parellàvem a jugar. Nosaltres el dia que un no jugava es feia de mala... Feia morro, feia mala cara. Era diferent, era molt diferent. I Paco era bon portadet, molt bo. I era dels més criats. El que venia, tots els pirats no venien. I això molt... Que Paco, i Paco anaven a la carreta que vivia allà a Termendara a buscar-lo, i no estava. Però clar, sa mare no volia que jugara, si anàvem allà encara pitjor. Però quan va començar a jugar fora, sí que anava tots els diumenges. A veure que allà hi ha algú i anava. Només que haguera perdut dos jornals ja no m'haver deixat que jo més mai en la vida que el futbol. I entonces les coses... Un dia que... Entonces les coses estaven així, no? Entonces n'hi havia poques físics, eh?
Entonces no n'hi havia molts. Però si anaven a l'hospital, si anaven a l'hospital o el que sigui, Esquellola. Si em posaven a l'Esquellola tenies 15 dies de baixa, per lo menos. I no et curaven bé. I la majoria de les voltes, i al final van parar de portar jugadors a l'hospital. Al final primer anàvem al fisio, i si el fisio deia no, si hi ha trencament. Si hi ha trencament anaven a l'hospital, si no hi ha trencament no anaven a l'hospital. Pablo. Oh, que liante. Pablo, de Verger. Si et jugaves a Mascarra, és el Pablo. Era estrany, jo no sé, però jo sempre pedia, el tenia que plantar la cara. Aquest Pablo era molt fort, molt fort. Era un guanyador nato, i clar, xocaven en Pedro, i Pedro, en aquells anys, Pedro estava esplèndid. I anaven i xocaven sobre una roca. Era... Quico Femenia, que son pare em va portar un dia i em va dir, che, Pedro, pot vindre a entrenar el meu fill i la meva filla? I este xic, pues, va eixir de sí. Quan jo vaig a president, els jugadors tenien 1.000 duros, que són 5.000 pessetes, de botes cada un. I n'hi havia que es gastava, si no se les gastava en botes, se les gastaven en calfaors, o se les gastaven en això, o se les gastaven allà, però tot les gastaven en 1.000 duros. Que l'últim any que estaves tu de president, que el dia jo des, sempre anaven els primers, només començava a collir taronja, ja me faltaven jugadors. Bona nit del poble, ja estava el Bello de Pedreguer, porter, bon porter. Estaven d'ací Benyarbeig Cabrera, estava Saboret, Saboro, estava Cebolla, estava Escolomenar, els dos germans, que eren Mundo Fort, estava Colom, Pedro Colom, hi havia un bon equip, Mundo de Benyarbeig. En aquella època van tindre molta sort perquè gràcies a la llavor que va fer molta gent de la directiva, els jugadors de la comarca, molts volien vindre a jugar a Benyarbeig. Es disfrutaven d'un molt bon ambient i això es notava i es traduïa a l'hora del joc de l'equip i del funcionament de tot en general. Els jugadors que venien a Benyarbeig sabien que no anaven a cobrar, però això sí, tots els divendres anàvem de sopar i, bueno, sobretot l'ambient. Pues, com no eren prou jugadors, nosaltres vam dir que com eren directius també poden jugar. Ho vam mirar i tot això i com som directius poden jugar en aquest moment. I pues, com ens agrada el futbol, ens agrada jugar a futbol també, pues vam dir, per què no som directius i a part juguem? Pues nosaltres tres som 5 directius i nosaltres dos i un altre company som els que juguem a part a futbol també. Als 23 anys em vaig retirar per vell. Als 23 anys vaig parar a jugar a futbol. Quan jo no jugava seguit tampoc, perquè a ma casa hi havia massa feina i jo havia de fer la feina primer i després anava. No és com ara. Comprens? I anava quan anava. Això jo vaig jugar poc també, perquè, clar, la meva feina era una altra. Mon pare no m'ha dit mai, no vagis. Bueno, mon pare m'acaba no volia quedar a futbol. Però clar, jo no podia anar, anava a les 1.000 una volta a jugar. Del baló. El baló era d'aquest de pell que tenien una ranuleria de cordó que era de pell també, i si el pegava al cap el deixava atarantat. Tots els dies viatges havia d'omplir la bomba de bicicleta, i després posava la bici cap a dins i en un cordó que havia passava el cordó i lligava. Mal no ho feia de dir. I si cauia alguna volta des del riu, que cauia un munt de voltes, doncs després pesava de no sé quilos que pesaria. Allò el pegava al cap, t'atarantava. I jo, no sé si li pegava mai de cap, fugia al cap. Fugia al cap. Jo tinc prou trinxets al cap, a l'oblaceria i dalt, allà. M'han badat prou voltes al cap, prou. En un fil, d'una banda de riu a l'altra, així en diagonal, així en... vertical, i clar, el riu corria una miqueta i en cauia, doncs, el fil te'l trauia a la vora. O si no, havies d'anar corregents allà al baix del pont, d'agarrar-lo, anar a canya o conforme fora.
Conforme... Vam veure una revista, Galeries Preciados, no sé si se'n recordeu. I vam escriure a Madrid, a Galeries Preciados, que ens enviaven un valor. Quan vam juntar llavors doncs, el que feia, i vam traure el que volia el valor i vam demanar un valor. A... I quan vam enviar un valor que pareixia meló. Men alrededor, vosaltres no se'n recordareu. Del rugby, pareixia. Pareixia del rugby. Ens vam fotre. I jugàvem a allò, perquè era d'això de cordó, que passava abans de cordó. I si li pegaves de cap al cordó, la tenies clara. Quan vas notar molts balons va ser quan vas passar a l'Adenia. Allí hi havia balons bons, allí ja eren balons. Estava en tercera divisió, imagina. Ja eren balons, dius que a què gust de jugar en això. I si acabia el riu dos voltes, després no li podies pegar de cap, ja, del que t'anava. Xuplava l'àvia. Xuplava l'àvia. Què passava la noche? Justament, pues, l'àvia gelar en un depòsit que posava dalt, un bidó, i si no hi tot, i tot gelar, mos barallaven per no eixir. Mira si estarien suats i cansats, que la trobaven boníssima. Posaven allà baix i dius, que ja em toca a mi, deixa-ho, i espera, que encara no m'ho... La veritat, l'àvia de... I l'altre s'anava al riu. Això el va fer quan se va dur el correu. Sí, això ho va fer ton tio Luis va ser el que va fer les casetes així. Se va dur el correu i ell era l'última hora que jugaven els més majors. Aquests vestuaris van fer ton tio Luis. Els més majors van ser quan van fer els vestuaris. Però allò no era més, allò tampoc era vestuari, allò era una cosa així... No... No cabien, els 11 no cabien. No, allò era molt xicoset. En la meva època no feien liga ni feien res. S'arreglaven els partits amistosos, vull jugar contra aquell, demà jugar contra l'altre, ells venen així i nosaltres anem allà. Jugaven contra el Dara, vam anar a jugar contra Xàbia. Aquell entonces tenia 4 o 5 equipos en competició. Jo no jugava amb els majors, ells no jugaven, jo jugava amb un altre equip, amb el segon. Era del poble. L'àrbitre eren de sí, no hi havia àrbits, com nosaltres, quan ell, com més perquè sí, ja. Quan jo, com nosaltres tampoc. Un qualsevol, pitava. Millor jugava més i més d'Ondara, doncs pitava un de Verger, o pitava un d'Ondara, si jugaven així, pitava un d'Ondara, si jugaven d'Ondara, pitava un de Verger més. Els àrbits eren del poble. Entre nosaltres no en tenia. Ja et dic jo tu, quan anaven a jugar allí, feien un peu davant l'altre i el que primer m'anava el triava. Jo, doncs aquell jugava al meu costat i l'altre triava, doncs l'altre al meu costat. L'altre, este així, i l'altre allà, i feien dos equipos. Ara, els majors, doncs sí, el meu cosí Canera, el Correu, tots els que han ahir, que són majors, això jugaven ja més. Però nosaltres, menuts, no tenien entrenador ni tenien res. Anaven al Verger, anaven a Ondara, anaven a Dénia i a jugar al futbol allí s'ha acabat. No estaven federats ni res. Feien partits amistosos per ell i anaven cremant botes, que no n'hi havien, clar. Entonces no havia entrenador. Els partits amistosos que fèiem així per ahir, perquè no havia campionats, doncs mos parlàvem a Ondara, anàvem a Gata, fora, entre nosaltres mos fèiem els partits. I anàvem a jugar, que no havia torneig, no hi havia res. Quan tenen juvenils, sí. Quan tenen juvenils, però després ja... Encara vam fer el torneig aquell dels pobles i pitàvem del poble, te'n recordes? Sí. Tu vas apuntar i te m'han de borrar. Jo em vaig borrar, sí, perquè em van dir de sol, sí, ja ho farà. Encara hi havia un torneig que eren els majors. I pitava, si jugàvem fora, pitava un de l'equip forastera. Sí, el matador anàvem allà... De molt de pitar fora cara, ara. I pitava un d'allà. Aquí venien d'ací i pitava un d'allà. Jugaven Mundo Pacagandia i Gata, Benissa, Teulada, tots aquests pobles ací, Benitatxell, jugaven ací a Orba, així la contornà, i després Pacagandia jugaven a prop, Almoine, Piles, Vialonga, eren un camp tremendo. Vialonga, cada volta que anàvem,
pues hi havia el lío. Jo recorde que en l'època, trobo que va ser l'època d'ell, que jo jugava també en el Beniarbés, que estava Andrés Colmenar, Vicent Roma, tenim un equip, entonces era l'entrenador el germà d'ell, Tomàs, que mos entrenava Tomàs. Ese any va ser el Beniarbés, l'equip de la categoria, jo què sé, un any jugant, no sé si era... Ese any va ser el 20 i no sé molts partits sense perdre, i vam perdre en el partit que vam anar a jugar en Saraco. Jo me'n recordo d'aquest partit. Jo tenia 14 o 15 anys. No em vam perdre entrenant el germà d'aquest senyor de sí. Pues el Tomàs va agarrar l'equip i entonces estava a l'Escolano. No sé, molts partits sense perdre. I quan t'anàvem a dinar? I en Saraco, en Gandia, tot m'ho dit. Però si venia més, qui és? L'àrbitre, n'hi havia un que li deien Castalla. Se tenia que fer dos o tres casallets han de pitar, perquè dir, si no, les cames no li anaven bé. I anava a la barra i dir, posa'm una casalleta. I després tornava i posa'm una altra casalleta, és que si no, no les cames no em van. I morrien prou en ell i tot això. I és l'àrbitre que el primer partit que va banyar de nou partit en una lliga, de nou partit, i l'arbitre TS m'ho va fotre allà a Saraco. Teníem moltes rivalitats en aquell moment. Per exemple, els partits contra el Pedrell. Recordo un partit que a minut 90 perdíem 1-2 i vam acabar guanyant 3-2. I estava plovent i bueno, va ser un dia, un record molt bonic i, bueno, el van disfrutar molt tots. Bueno, el Beniarbés va haver algunes èpoques que no tenia equip i aquest any pues, van tornar a fer equip i sempre hem estat en segon regional, al principi en tercera. Allà al barri Girona, el vell, allà van començar la directiva de Saraques, Cabrera, Sales, i Mosatro, i ahir va començar el Beniarbés Montfort. L'any 73-74, pues és quan el Beniarbés va començar a anar al Mundo per acabant. Hi havia un Mundo jugador, i quan jo va ser president, va haver 104 fitxes. Hi havia 5 equips, el Benjamín, el Levin, el Juvenil, l'equip de Beniarbés i les Promeses. Va ser l'època que més jugadors hi havia en el Beniarbés. I l'últim any que va ser jo president, que van vindre jugadors a buscar-me, perquè no hi havia ningú que es fes a càrrec, i jo dic, xavi, jo soles no puc, jo parlaré amb la quadrilla meua, i si la quadrilla meua m'apoya, busquem el futbol, fem futbol. I vaig parlar, bueno, la directiva que teníem abans, Palacios, el Rull, Santiago, tots ells, i aquests els van fer davant i van tornar a fer futbol d'altra banda. Aquest any, per entrar al futbol, vaig haver de treure 200.000 pessetes de la meva butxaca. Per pagar denúncies, fitxes i tot, que els companys meus no volien que les traguera. Però nosaltres érem treballadors, nosaltres érem bingo tots els dissabtes i treballem diners. Jo vaig treure les 200.000 pessetes perquè sabia que les tenia que recuperar. Aquest any vam fer 29 fitxes i això que els jugadors van venir a buscar-me a mi perquè ens apoyàrem per poder jugar al futbol. Aquest any vam fer 29 fitxes. Ens vam gastar 29.000 duros en botes o en calfors, el que siga. I vam retirar l'equip per falta de jugadors. I que arriba el diumenge i posar setatge i jugar. Després, per a poder disfrutar d'aquest joc que tant ens agrada, molta gent ha de treballar i aquesta feina no es veu normalment. Estan tots els directius, que n'hi ha que, per exemple, pues, preparar el camp. Ara mateix, en aquests moments, quasi tots els camps tenen gespa artificial. En aquella època, el camp era de terra.
cada dia abans del partit n'hi havia gent que tenia que habilitar el camp per a la pràctica de l'esport. I a banda d'això, pues, també vendre, obrir el bar, el manteniment de la roba, totes aquestes coses que no es veuen habitualment. Poder complir totes aquestes previsions, part dels directius, pues, el que feien era vendre loteria, a l'entrada dels partits, pues, es venia una rifa i la gent, pues, en aquell moment, pues, donava 100 pessetes, 50, 200 pessetes, i fer alguns esdeveniments per a poder arreplegar aquests diners que feien falta per a poder pagar els àrbitres, pagar les fitxes i, en fi, complir amb totes les obligacions. 35 o 40 anys, de quan se van portar l'arriba al riu de Benyarbeig, ha estat del 72 al 71, sempre dins del camp. Dissabte i diumenge la meva felicitat era d'estar al camp de Benyarbeig. La riuada del 2007 va silenciar els crits de les bandes, el xiulit dels àrbitres i el córrer dels jugadors d'una banda a una altra. Després, les pluges van anegar el camp de futbol i el silenci es va fer per complet. Però 11 anys després, la voluntat d'un ajuntament, l'il·lusió d'un alcalde, Vicent Cebolla, i el somni d'uns amics han fet possible que Beniarbeig tinga un nou camp de futbol i un equip, el Beniarbeig Club de Futbol. L'Ajuntament va tindre el projecte de fer el club, de tornar a tindre, o sigui, de tornar a tindre futbol després de tant de temps, de quan l'arribada se'l van portar, fa 11 anys que no tenim futbol, i va pensar, pues, això, en la gent que havíem jugat tota la vida. Jo, per exemple, jo des de que tenia 7-8 anys que estic jugant així, a Beniarbeig. Després, en l'època de 15-16 anys, ahir no n'hi havia infantil i cadet, i ahir sí que vaig anar a Ondara. Però després, quan es va tornar a fer juvenil, ja van vindre, van muntar un equipet, i això va ser en l'època del 2007, que és quan ve la Riuà. I aquesta temporada, clar, en octubre, havia començat a fer mes i mig que anava a la Lliga. I ens va vindre a Riuà, ens va fer el camp, i en aquest moment ens van quedar sense res, que no tenim ni equipació, no tenim res, tot el material, i ens van tindre que anar a jugar a Orbo. Pits, o anar a buscar patrocinadors, fer socis, tot això, compaginar, en entrenar, que entrenem ara 3 dies a la setmana, fa't compte que tota la setmana està dedicat al futbol, però bueno, és al principi, és el que n'hi ha, i faena la que n'hi ha que fer, justament això, pues, no me falta. Que Beniarbeig sempre ha sigut un poble en el que el futbol ha estat present. Sempre hi ha hagut moltíssima afició. I ara només tenim que veure que avui, que és el dia de la inauguració, el camp està ple per al que és el poble de Beniarbeig. Eh,
és algo que ja feia falta i que era la il·lusió, era tornar a tindre equip. Les circumstàncies no mos permetien, no mos l'han permitit al llarg d'aquest temps poder tindre'l, però ara ja per fi podem tindre futbol a Travolta Beniarbe. Jo com a alcalde estic molt content, però més que com a alcalde, com a aficionat i com a algú que també ha jugat al futbol així tota la vida i tal. Però l'esforç, l'Ajuntament ha fet un esforç, però els que realment han fet un esforç han sigut la nova directiva i aquells que s'han fet abans, no? Hi ha que agrair-li a Javier Picornell, hi ha que agrair-li a Vicente Morell, a David Colom, a Àngel Picornell, no voldria deixar-me ningú perquè tots han fet un esforç grandíssim i sobretot els jugadors, que a pesar de jugar 6 partits fora, cosa que és difícil, pues no s'han cansat, no s'han rendit i avui estan posant tota l'ànima en el joc i aquest esforç que hem fet hi ha que agrair-lo, no? Però ja el dic, no és l'alcalde el que ho ha fet, sinó han sigut ells els que s'han esforçat i han pegat un pas endavant perquè el futbol i siga una realitat avui així al poble. Ay, alma.